La música és un llenguatge del temps i des d'aquesta perspectiva es pot dir que és segurament el llenguatge més efímer de tots, perquè la paraula la podem escriure i la paraula queda, mentre que la música es transmet a través del temps i un cop aquest temps ha transcorregut, la música s'ha acabat per sempre. La música comunica expressió, però no expressa res en si mateixa, tot i que és expressiva en si mateixa. Què vull dir amb això? Què vull dir? La música no és ni trista ni alegre, no hi ha música trista ni música alegre. Hi ha una determinada música que pot produir tristor o pot produir alegria en relació amb uns codis culturals que, traduïts en el nostre terreny occidental, estan vinculats a dos modes, els modes majors i els modes menors. Deixeu-me ser una mica gremialista i començar dient una cosa que m'agrada molt i és l'origen etimològic de la paraula música, que és molt significatiu, ve del grec musiquer, que vol dir allò referent a les muses, o, si voleu, el llenguatge propi de les muses. D'alguna manera, les muses no és que inspiressin els diferents llenguatges de les arts, sinó que sembla que el que fan les muses és inspirar petites parcel·les d'un llenguatge superior, que seria el llenguatge propi dels déus. Què és encara més essencialment la música? Silenci interromput. I aquí és on arribarà el paper de l'ànima i la predisposició a aquesta música. He dit, la música és silenci interromput, perquè el silenci interromput és el que dona peu al fonament, la base arquitectònica del llenguatge musical. I aquesta base arquitectònica és el ritme, no la melodia. I el ritme és silenci interromput. Hi pot haver música sense melodia, però no hi pot haver música sense ritme. Recordo una frase que ens deia sempre l'Oriol Martorell en moltes de les seves classes, que ens deia, amb la vehemència que el caracteritzava, en nom de la música hem de reivindicar el silenci. Doncs efectivament, en nom de la música hem de reivindicar el silenci. Perquè el silenci, en primer lloc, és la millor manera que tenim d'entrar en contacte amb la música, que és essencialment silenci, perquè és essencialment ritme, i el ritme és silenci interromput. El cervell codifica la capacitat de tocar, d'interpretar, de fer sonar música com una llengua. I la capacitat creativa està a l'hemisferi dret. Això ens pot fer entendre que Wagner fos un grandíssim compositor i un pèssim pianista. Igual que Haydn. O al revés, grans virtuosos incapaços d'escriure composicions. La música té una força equivalent a l'instint sexual o als estupefaents, alcohol, etc. Per tant, estem davant d'un llenguatge molt poderós que no som capaços de regular racionalment. Per tant, tots plegats, cadascú en la seva mesura, és veritat que hi ha diferents graus de sensibilitat i de percepció, però suposo que si esteu aquí és perquè poc o molt us agrada la música, molta gent que la música els deixa absolutament indiferents. Però, en qualsevol cas, sempre hi ha algun element que fa que nosaltres vibrem, trontollem davant del que és un input musical important. Jaume Radigales ha dit: no es pot dir que hi hagi sentit estricte músiques alegres i músiques tristes. La música és llenguatge, és expressió, no hi ha dubte, però es pot dir en sentit estricte que hi ha obres belles i obres lletges, musicalment parlant, obres sublims i obres nefastes, musicalment parlant. A partir del subjectivisme romàntic, el bell no és el terme absolut a través del qual l'art ha de ser art, sinó que intervenen també altres elements que ens poden situar a la vora de l'abisme. I això inclou el lleig com a reivindicació o també el sublim. El sublim no és una cosa forçosament positiva. El sublim és una cosa que ens aboca també molt sovint a l'abisme. I fixeu-vos, Arnold Schoenberg, l'any 1908, trenca la tonalitat, 2 anys abans que Kandinsky fes quadres no figuratius. Li tiraven pedres. La gent s'ho va prendre com una presa de pèl, aquest tio que ens ve, aquella cançó del Mecano que deia que va construir la muralla amb les pedres que li van tirar, doncs ell al final va acabar fent una muralla, aneu a fer punyetes, i jo faré el que a mi em doni la gana. En canvi, quan acaba la Segona Guerra Mundial,
potser com cap altra guerra massiva abans, la societat en va prendre consciència. Es van començar a perdre els valors castrenses històrics de la valentia i l'honor d'anar al combat i totes aquestes coses ja se'n va deixar de parlar. I només faltava ja el tema de la guerra del Vietnam dels anys 70, que gairebé la veiem per televisió, perquè sorgís allà un corrent, el moviment hippie, etc.